En virtut de tot el que s'acaba d'exposar, nosaltres, representants democràtics del poble de Catalunya, en el lliure exercici del dret d'autodeterminació i d'acord amb el mandat rebut de la ciutadania de Catalunya, constituïm la República Catalana com a estat independent i sobirà de dret democràtic y social. Se declaró la independencia de Cataluña el 27 de octubre. Yo creo que el 27 de octubre se aprobaron 2 propuestas de resolución y se votaron y se leyó un preámbulo que era una declaración política, Cuando dice sin política, consecuencias jurídicas. I reitero, com he dit moltíssimes vegades, el futur dels ciutadans i ciutadanes de Catalunya el decidiran els ciutadans i ciutadanes de Catalunya, no un tribunal constitucional. En ningún momento, ningún miembro de la mesa tenía en su voluntad desoír los mandatos del Tribunal Constitucional. I després s'ha d'obrir aquest procés constituent on s'ha de fer, s'ha de redactar, el Parlament de Catalunya amb gran suport ciutadà ha d'obrir aquest procés constituent, s'ha de fer aquesta Constitució i aquesta Constitució al final s'ha de votar. Yo no participé ni dirigí ninguna estrategia. Me limité a cumplir con mi cargo como presidente del Parlamento. Se quiso que fuera vinculante desde el punto de vista jurídico, pero usted sabe perfectamente que no se consiguió. Tots els actors que van anar al Parlament aquell 27 d'octubre i que van votar a favor, tots sabien que allò no tenia recorregut real. Ara hem estat mitja hora discutint el tema de si constituïm un estat independent, de si ens declarem estat independent, de si constituïm una república independent. Y la Constitución defiende el pluralismo político, defiende la libertad de expresión, la libertad de manifestación, la libertad ideológica.